Bé, avui la Judit Pla torna al Té de Tot per presentar-nos noves eines per saber com maternar i en concret posarem sobre la taula el tema sobre el sistema educatiu en els infants, que està pensat perquè l'infant s'adapti al món adult i podem mirar-ho de diverses perspectives i per això avui en parlem amb la Judit. Molt bon dia, Judit. Bon dia, Laia. Com estàs? Encantada de tornar a estar aquí. Gràcies per haver vingut al Té de Tot. Igualment. Bé, avui ens portes el tema de l'educació, també molt vinculada amb l'art de maternar. Explica'ns una mica quin és el context actual que tenim a la nostra societat. Doncs el context actual que tenim a la nostra societat és que pares i fills, i també inclouré professors i educadors, que avui parlem de l'educació, estem estressats. Hi ha un estrès generalitzat i l'estrès jo faig servir com a sinònim de patiment també. Quan estem estressats estem patint. Aleshores, avui m'agradaria que ens plantegem com podem deixar de patir, si et sembla, o com podríem reformular el sistema educatiu perquè hi hagi menys patiment, sobretot dels infants i adolescents. De fet, és que ja s'acaba el curs escolar i això també és sinònim de nou estrès, perquè són quasi 3 mesos en què l'infant no va a l'escola i potser s'han de buscar activitats perquè els pares treballen o X motius, Això també va acompanyat d'un estrès. I tant, l'estrès de la conciliació entre la vida professional i la vida personal, la vida familiar, és molt complicat, és un tema molt complicat. I aquestes vacances tan llargues fan que al final els nens han d'estar a casals, perquè són els nens els que s'adapten al nostre horari com a adults. El sistema està pensat d'aquesta manera, que, per dir-ho d'una manera, adultitzem els infants, perquè si ens hi fixem, l'horari que fa un nen o una nena de 8-10 anys no és tan diferent del que fem els adults. El que passa que quan estan a l'escola no ho veiem, però són moltes hores que estan en una activitat principalment mental, com podrien fer els adults. I això els genera estrès, perquè clar, ells tenen uns cossos infantils, cervells infantils, encara no estan desenvolupats. I per mi aquest és el punt principal del problema. I com hauríem de fer-ho per intentar que no tinguin que el sistema educatiu no se centri tant en la vida adulta, diguem-ho així, que no els adultitzem abans d'hora? Doncs ho podríem fer de la següent manera. En lloc de crear el sistema perquè els nens s'adaptin a nosaltres i als nostres horaris, seria respectar les característiques innates dels nens. Els nens neixen amb una necessitat innata per aprendre, una inquietud per aprendre, per descobrir el que hi ha al seu voltant. I des del meu punt de vista, aquest sistema educatiu uniformitzant, tots més o menys igual, que els fa estar tanta estona callats, asseguts, sense moviment, amb poc contacte amb la natura, el que fa és que aquesta inquietud natural o s'anul·la, o mor definitivament, o com a mínim, o minva. I crec que això ho hauríem de fer de manera totalment diferent. És a dir, respectar aquesta necessitat que tenen ells per descobrir el seu món. I com ho podem fer? La primera consigna, des del meu punt de vista, seria dels 0 als 3 anys no separar l'infant de la mare. Nosaltres naixem biològicament programats per esperar a fora de l'úter matern, a fora de la panxa de la mare, el mateix nivell de confort i de contacte que teníem durant l'embaràs. I això estem programats per uns 9 mesos que sigui així. I dels 0 als 3 anys, perquè tot anés bé, la mare i el fill haurien d'estar sempre junts, amb contacte constant, fent les activitats junts. Jo ho entenc com són quasi una mateixa ànima. Per tant, separar-los genera estrès en la mare i en el fill. L'estrès ens pot portar en el nen a angoixa, ansietat, inclús a trauma, a estrès posttraumàtic, i tot això dificultarà moltíssim l'aprenentatge. Per tant, a nivell preventiu seria que les mares i els fills poguessin estar junts i que això ho poguessin fer dotar de recursos la maternitat, que les mares també econòmicament poguessin estar tranquil·les perquè estem fent un rol molt important, que és el de la criança i que hauria, des del meu punt de vista, crec que hauria d'estar més valorat socialment. Totalment cert, la veritat. Perquè com creus com arribaria a ser si el sistema educatiu respectés més les necessitats dels infants? Com creus que... com seria tot?
seria diferent. Jo m'ho imagino quasi com un somni, no? M'imagino doncs això, les mares acompanyades d'altres mares, que és molt important la socialització, no? La socialització en el moment que estàs criant, amb altres mares que estan també criant. Poden estar també acompanyades de professionals, com les de la llar d'infants, però que estan més com un guiatge per les pròpies mares. Jo m'ho imagino així, en contacte més amb la natura. No? També si econòmicament les mares estan protegides, perquè socialment decidim que la maternitat és important i que volem invertir diners en cuidar la infància i la maternitat, això també, com a societat, també tenim uns valors, no? Igual que les famílies i les persones. I des del meu punt de vista aquest hauria de ser un valor que hauríem d'adquirir com a societat, protegir les mares i els infants. I falta molt de camí, I falta molt de camí. Molt, molt. Jo em sento com disruptiva dient això, quasi, em sento com uau, però és el que penso, llavors és la meva obligació dir-ho. Perquè també els infants, com considerem que comencen a aprendre? Hi ha qui creu, doncs, des del primer instant ja aprenen, no? Perquè què és el que aprenen? No aprendran primeres paraules en el primer moment que neixen, però sí, aprenen emocions, sensacions, no? Una mica... Què ens podries dir que com comencen a aprendre? Exactament, Laia, com tu ho has descrit, els nens estan en el món, des del meu punt de vista, aprenen des que estan a la panxa, en el ventre matern, per això crec que és important parlar amb l'infant. De fet, jo quan estava embarassada de la meva filla li anava explicant tot el que feia, com a mínim perquè s'acostumés a la meva veu i al so de la meva veu. Crec que aquesta és la meva concepció i el que jo he après després de tants anys d'estudi. I també que els nens estan, com tu dius, en el món d'una manera energètica, vibracional, sentint, no tant d'una manera mental com els adults, que jo sóc la Judit Pla, no? No, ells estan sentint, vibrant amb allò que passa al seu voltant. Per tant, les paraules de la mare i del pare, que els hi vagin explicant allò que succeeix i els hi vagin fent comprendre el món que els envolta, és importantíssim. Em sembla fonamental, també. És així com aprenen els infants. Per mi, des del moment de la gestació. Perquè tu què diries què passa en aquest moment en què no respectem l'aprenentatge natural i necessari de l'infant? Quines són les causes perquè es trenqui aquest procés? Que els adults no saben respectar aquest procés? No sé si la feina o la rutina, jo crec que això són bastant importants, crec, però hi haurà altres elements, jo crec que també. La principal és molt... O sigui, el que a mi m'impacta moltes vegades és que fa uns anys vivia en un poble molt antic, ara no tant, no? Ara visc... Però hi veia persones de 80 i 90 anys i pensava el sistema educatiu d'aquestes persones és el mateix que està rebent la meva filla, principalment, i això em neguitejava moltíssim. Pensava, com pot ser, no? Com a societat hem de fer l'esforç de reflexionar que la realitat que tenen els nostres infants ara no té res a veure amb la de fa 100 anys que es va crear el sistema educatiu. No necessiten saber on són els rius d'Espanya, perquè ho tenen tot a Google. Llavors, des del meu punt de vista, falta això, destinar recursos per poder repensar el sistema tenint en compte les necessitats dels infants i la realitat actual. Per exemple, memoritzar no serveix. Tothom sap que la meva formació original és advocada, soc advocada d'infants també, o sigui que jo de memòria en tinc moltíssima i a mi m'ha servit moltíssim memoritzar i és una habilitat que jo tinc, ho reconeixo, però que principalment el sistema educatiu es basi en memoritzar no serveix, perquè totes aquestes dades ja les poden trobar a Google avui en dia. Clar, però què passa amb aquest criteri propi? Creus que existeix una mancança de respecte cap al criteri propi dels infants? Perquè moltes vegades pot anar acompanyat d'una resposta negativa quan l'infant expressa el seu propi coneixement que té per les vivències viscudes, que són poques, perquè és un infant, òbviament. Sí, són poques, però sovint els infants tenen aquell sentit comú, que diuen aquella frase que tothom es queda... Sí, es queda flipant, Sí, que és la frase que tots pensàvem o que hi havia energèticament i que ningú havia dit. Tenen també aquella frescor, no estan tan contaminats com nosaltres. Aleshores, el criteri propi em sembla fonamental. Em sembla fonamental que com a pares puguem acceptar un no dels nostres fills en determinades coses, però per poder-ho fer nosaltres també hem de ser molt intel·ligents emocionalment, hem d'haver cuidat la nostra intel·ligència emocional
I repeteixo, el sistema educatiu que nosaltres vam rebre era, bàsicament, es prioritzava la intel·ligència cognitiva, el memoritzar. Això són eines que hem d'aprendre de grans. Però, diguéssim, quins són els eixos o camins que podem seguir per intentar respectar el seu criteri i també respectar el seu aprenentatge natural? Hi ha alguns camins diferents que podem aferrar-nos? Sí, per mi hi ha 3 eixos principals, que són els següents. El primer seria, com comentàvem, la intel·ligència emocional. Entendre que, per molt que cognitivament tinguem nanos que saben, acumulen molta informació, si després no la poden gestionar emocionalment, no serveix. Es produeixen els bloquejos emocionals, i més amb l'estrès que els fem viure amb aquests horaris tan adultitzats, i amb aquesta separació de la mare dels 0 als 3 anys, que ja porten un estrès. Llavors, la intel·ligència emocional, com podem elevar el nostre coeficient d'intel·ligència emocional? Doncs fent treball personal, com fem a l'hora de maternar, donant eines d'autoconeixement profund. Només coneixent-nos profundament a nosaltres mateixos i a l'efecte que causem en els altres, podem entendre les reaccions dels nostres fills i controlar les nostres, també. Doncs sí, molt interessant. Sí, sí. Per mi és apassionant. Sí, i tant. Després, ja per acabar, m'has comentat que tens novetats. Novetats que per potenciar l'art de maternar, bàsicament. Explica'ns una mica aquestes novetats. Doncs mira, tinc 2 novetats que em fan molta il·lusió, les dues. Una és que estic a Espai Casa Sabater, que és un espai magnífic al cor de Girona, a la Gran Via, com diu la propietària, és un oasi al cor de Girona, i és tal qual. L'altre dia va venir un amic meu que és gironí de tota la vida i m'ha dit: no m'imaginava un espai tan tranquil i tan preciós aquí enmig de Girona, i que properament faré el curs de l'art de maternar, el mes de juliol. També em fa molta il·lusió. Doncs que bé. Per mares i pares. La gent com s'hi pot inscriure, ja s'hi pot inscriure? Sí, la gent ja s'hi pot inscriure i es pot adreçar a mi a través de les meves xarxes socials, que és l'art de maternar, o a través de la meva web, que és judithpla.com. I sí, perquè són places limitades, perquè és un curs vivencial, també. I això és el que el fa tan ric. Saps ja l'horari que es durà a terme? Sí, es durà a terme un cap de setmana, dissabte i diumenge, però les dates estan per confirmar, però segurament serà el 20 i 21. Doncs estarem pendents de les xarxes socials. Gràcies, Laia. Doncs bé, Judit, moltíssimes gràcies per haver vingut un dia més al Teu a Tot, a donar-nos noves eines i posar sobre la taula aquest debat, que crec que és interessant, perquè tot va de la mà, la societat ha d'avançar, i ens queda molt de camí, però sempre està molt bé poder debatir-ho i posar-ho sobre la taula. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.